Les infermeres som el col·lectiu professional sanitari més gran. Durant molt temps hem estat treballant per millorar el nostre nivell acadèmic i professional. Ara ho hem aconseguit. Doncs ens queda un repte important, que és fer-nos més visibles a la societat. Només em queda que felicitar el Dia de la Infermera a tots els professionals de la nostra institució que cada dia treballen per aconseguir millorar la salut dels nostres ciutadans.